El Business Process Outsourcing, o BPO, és molt més que subcontractar call centers. Parlem de delegar processos clau per guanyar eficiència. Exactament. Seguint el fil Max, podem dir que les empreses externalitzen funcions que no són estratègiques per centrar-se en allò que les fa competitives. El sector ha crescut gràcies a la globalització, la digitalització i la pressió per reduir costos en un mercat cada cop més competitiu. I això ha creat una indústria global, amb milions de treballadors i perfils molt diversos, del suport al client a l'anàlisi de dades. Les Filipines i l'Índia lideren el BPO mundial, però també creixen alternatives a l'Amèrica Llatina i a Europa de l'Est. Les empreses busquen talent, idiomes i proximitat cultural, però també estabilitat i infraestructures digitals sòlides. Cada vegada que truquem a un servei d'atenció, darrere hi pot haver una indústria global que mou milers de milions. És el Business Process Outsourcing, o BPO. Empreses que subcontracten processos sencers a proveïdors externs. No és només delegar tasques, és transferir tecnologia, equips i responsabilitat operativa. Va néixer als anys 90 per reduir costos industrials. Avui és clau en la globalització dels serveis. Front Office, atenció al client i vendes. Back Office, nòmines, comptabilitat, gestió documental. La digitalització ha ampliat el ventall. Analistes de dades, enginyers de processos, experts en ciberseguretat. És una indústria jove, diversa, amb formació intensiva i escales de promoció ràpides. Filipines i l'Índia lideren el sector. Milions de persones treballen en centres que operen 24 hores. Amèrica Llatina i Europa de l'Est es consoliden com a alternatives de proximitat per a empreses occidentals. El mercat global supera els 300.000 milions de dòlars i podria duplicar-se en una dècada. Banca, telecomunicacions, sanitat, e-commerce, sectors amb grans volums de dades i servei constant. Ara la intel·ligència artificial transforma el model, automatitza consultes i optimitza cada interacció. La IA no només redueix costos, reconfigura rols i crea noves especialitzacions. Però el repte és evitar la deshumanització i garantir seguretat i ètica en el tractament de dades. El BPO ja no és només subcontractació, és un engranatge central de l'economia global en l'era de la intel·ligència artificial. Ara, la intel·ligència artificial està transformant el sector, automatitzant tasques i redefinint el paper dels professionals. El repte és clar, combinar tecnologia i factor humà per oferir més valor sense perdre qualitat ni empatia. Si voleu saber més sobre el món de les BPO, llegiu el nostre article a la plana de l'Infopunt a Patreon. A reveure!